Si no abastes l'alegria aquesta terra. Avui han canviat el llenguatge. I sobretot, amigues i amics. Barcelona, els teus fills no t'acaben d'entendre. Bruixa frenètica, matalàs d'esperes, escabellada, ronca, perds la vergonya i la senyera. Vigila el mar, vigila les muntanyes. Pensa en el fill que dus a les entranyes.